però els costos, no? Lo sistemàtic... La meva observació és, el metge ha fet bé la seva feina. Ha fet bé la seva feina. I en canvi la societat no s'ha beneficiat d'això. El metge assistencial o el metge que tenia el deure de controlar la salut laboral? El metge que li va donar la baixa. És que jo crec que aquest metge, no sé si és un metge assistencial o és un metge del sistema de control de l'activitat. Era el seu metge, era el seu metge, el seu psiquiatre. Era el seu psiquiatre, però és que aquest home estava sotmès també a obligacions de control empresarial, diguem. És que és un pilot, a veure, no... N'hi ha un grapat de professionals que estan sotmeses a controls. Clar, jo crec, sincerament, que el mecanisme de control empresarial no ha sigut l'adequat, segur, això segur. Pretendre contestar d'una forma contundent la teva pregunta, jo el que volia insistir és en el concepte que ja s'ha dit de proporcionalitat. De proporcionalitat. Proporcionalitat per un costat i per l'altre, o sigui, pel risc i pel tipus de feina que fa la persona. A la Comissió d'Odontologia no fa gaires mesos vam tenir l'oportunitat de discutir si els metges haurien de notificar a tràfic els malalts que prenen medicaments que d'alguna manera poden afectar la seva capacitat de conduir. Vam decidir que no. Vam decidir que no i vam fer una nota decidint rotundament que no. Per què vam decidir que no? Primer perquè el risc és petit. O sigui, amb una estadística dels anys 90 que resultava que els malalts que havien tingut, bueno, les persones que havien tingut un accident greu i que havien pres algun fàrmac eren un 5%, sense que això vulgui dir que la causa de l'accident fos el fàrmac. O sigui que el risc era realment molt petit en relació amb altres riscos molt més grans, com la persona que surt d'un sopar així entre amics i que surt amb un nivell d'etilisme alt. No? I vam considerar també la responsabilitat de la responsabilitat individual de les persones que també tenen responsabilitat davant de la societat. No únicament els metges, no es pot passar als metges segons quina responsabilitat, que són individuals de les persones. No? Si el metge el que ha de fer és informar correctament i insistentment en aquell senyor que cuidado amb conduir o no pot conduir perquè està sota els efectes d'un medicament. Bueno, per això, o sigui, aplicar els principis de proporcionalitat i realment és el que diu el codi, quan és probable un risc. Bueno, no, simplement, és que ens desviem una mica del tema més de la confidencialitat, no? Una mica, tornant una mica això que dieu i el cas de, clar, a vegades, el que deia abans, el psiquiatre se li demana que faci una predicció, i en el cas del tema del conduir també, no? Clar, no podem denegar aquest dret a poder tenir el carnet a qualsevol persona que estigui en psicofàrmacs, però és veritat que si aquesta persona agafa el cotxe i aquell dia s'ha pres una mica més de medicació sedant, evidentment que això et pot limitar el seu. El que ens demana a nosaltres, el psiquiatre, bueno, ens obliguen a fer un informe d'alguna manera dient si aquesta persona es pot estar capacitada per conduir. No, doncs això no és un blanc o negre, és depèn de les circumstàncies. No? I a vegades un diagnòstic no és suficient. I en el cas que ens ocupa, clar, jo entenc que va ser el psiquiatre el que va fer un informe i potser el moment que es tenia que fer l'avaluació no va coincidir amb aquest moment i a vegades se li va avaluar quan fos un temps abans o que sigui a l'empresa, potser se'l va veure que estava bé, que no estava prenent medicació ni res i per això doncs, no se li va fer cap. És que anticipar aquest tipus de conductes és molt difícil. No tenim la vareta màgica ni la bola màgica. Doctor Borrell. Sí, és que potser hem de treure més conclusions de fondo, no?, d'aquest cas. Una d'elles és que la societat nosaltres l'entenem com una societat molt raonable. Efectivament, té una capa molt raonable, la societat, de decidir coses, però el cert és que hi ha moltes coses que no obeeixen a raons. A raons, no? I el que també és molt cert és que la societat funciona molt amb pensament màgic. I fixeu-vos alguns detalls arrel del que va passar en aquest cas. No? El dia següent es van cancel·lar 35 vols, tinc entès, algú així, o potser més i tot. No? Tripulacions senceres de Germanwings es negaven a agafar l'avió. Què estava passant aquí? No era un pensament científic el que estava predominant, era un pensament bàsicament màgic el que estava predominant. Però a una escala inclús més global, la societat en el seu conjunt està reaccionant amb pensament màgic, no? Perquè pensar que amb més controls i amb més controls d'aquest tipus
incidint en la confidencialitat, per exemple, no? Obtindrà més seguretat. Això és pensament màgic, no és pensament científic. El pensament científic ha d'estudiar cada mesura per ella mateixa, veure la seva proporcionalitat sobre altres, danys col·laterals, perquè no hi ha una mesura que afecti la confidencialitat sense danys col·laterals, no? Per tant, la temptació dels polítics d'agafar-se en aquest pensament màgic és molt alta, i amb això ens trobaríem en decisions a nivell econòmic, moltes decisions, no? Sota una capa aparent de raonabilitat i de racionalitat, en el fons, molts mecanismes dels que estem a dia d'avui i agafant decisions inclús molt ben deliberades, predomina el pensament màgic. Per exemple, els metros serien més segurs si els conductors fossin màquines, fossin robots. Avui en dia sabem que les conduccions robòtiques són molt segures. Quin lloc més segur que en els metros? Hi ha metres totalment robotitzats. Mm. Són molt més segurs, són més segurs que els que hi ha un conductor humà, diguéssim, no? Potser a la cantonada estem de que els vols o les conduccions amb automòbils també siguin robòtiques amb molta seguretat, però això és trenca esquemes de pensament màgic. Nosaltres entenem que la persona és la que ens dona més seguretat, no? És a dir, que és interessant també que poguéssim extreure algunes conclusions més d'aquest cas, perquè va, ens dona algunes lliçons molt importants. Una és aquest nivell de pensament màgic. Jo també diria que en relació també al concepte mateix de predictibilitat de la conducta humana, i també podríem extreure, no m'allargo i si en cas deixo altres ponents, però crec que hi ha lliçons molt interessants i de fondo conceptual que es poden treure d'aquest cas.